la vacuna de Janssen, cuanto que los lotes que habían salido de esa planta de Emergen, la FDA y la EMA, han coincidido en no autorizarlos, en que no puedan ser usados. Por tanto, vamos a recibir menos cantidad de la que en principio estaba prevista. Continúa en sumant-se retards en el lliurament de les vacunes a la Unió Europea. En aquesta ocasió ha sigut la farmacèutica Janssen. L'empresa estadounidenca Johnson & Johnson ha informat aquesta setmana que no podrà complir amb el seu objectiu de subministrament durant el segon trimestre de l'any a causa d'una fallada en la producció. És el titular que obri avui el nostre espai informatiu i de seguida els anem a ampliar aquesta informació. Però abans repassem altres notícies que ocupen la nostra actualitat d'aquest divendres 18 de juny. Anem ara cap a Alacant, on el grup municipal Unides Podem ha denunciat l'estat de la platja de Sant Gabriel, un arenal que des de l'any passat roman tancat al bany a causa de problemes d'accessibilitat a la neteja. La Biblioteca de Cordes i Nucs de José Antonio Portillo ha arribat per primera vegada a la comarca dels Ports. Els alumnes del Col·legi Blas d'Alagó, de la localitat de Vilafranca, han pogut entrar en aquesta estructura circular i deixar els seus missatges. Comencem pendents de la campanya de vacunació. Com es avançàvem al començament, pel moment la farmacèutica Janssen incomplirà les seues previsions d'enviament de vacunes durant el segon trimestre de l'any. Segons ha explicat aquesta setmana un portaveu de la comissió, la farmacèutica Johnson & Johnson no complirà el seu objectiu de subministrament de vacunes a la Unió Europea durant el segon trimestre de l'any. Una notícia que arriba després que les autoritats sanitàries dels Estats Units rebutjaren la setmana passada milions de dosis produïdes per contaminació amb altres compostos. Segons ha explicat l'Agència Europea del Medicament, de 7 milions de dosis que havien d'arribar als 27 no podran ser utilitzades. D'aquesta manera, Johnson & Johnson no enviarà els 55 milions de dosis previstes fins al dia 30 de juny a la Unió Europea, de les quals 5,5 milions corresponien a Espanya. La vacuna de Janssen, por las razones de la propia fabricación en la planta que tienen Estados Unidos y que fue, como saben, paralizado por la FDA, la cantidad que iba a que tenía comprometida con España y con Europa, porque es un asunto que atañe a toda Europa, por cuanto que los lotes que habían salido de esa planta de Emergen, la FDA y la EMA, han coincidido en no autorizarlos, en que no puedan ser usados. Por tanto, vamos a recibir menos cantidad de la que en principio estaba prevista en el mes de junio para Janssen, pero quiero manifestar que los objetivos a los que nos hemos comprometido con la ciudadanía española están sobre la mesa. Son objetivos alcanzables: 70% de la población vacunada antes de que acabe agosto, el 50% de la población vacunada en la tercera semana de julio y también alcanzar muy pronto el siguiente hito de los 15 millones de ciudadanos españoles con pauta completa. En aquesta mateixa línia, la ministra de Sanitat, Carolina Darias, ha informat que Espanya rebrà durant la setmana vinent 4 milions de dosis de la vacuna contra la Covid-19 que permetran accelerar el procés d'immunització al nostre país. Van a llegar 3,2 milions de vacunes, correspondiente a las 4, como saben, que están autorizadas y que tenemos en disposición de nuestro país: Pfizer, Moderna, Janssen y AstraZeneca. Llegan de todas las vacunas. Y la semana que viene vamos a recibir una cantidad muy importante de Pfizer, porque solo Pfizer va a estar en torno a los 3 millones de dosis, por cuanto que van a superar, recuerden que en las primeras semanas ha habido un desfase de 2,7 a 2,4 y que Pfizer se comprometió a, digamos, compensar a lo largo del mes esos 2,4 millones de dosis en vez de los 2,7. Por tanto, la próxima semana va a ser una llegada muy importante nuevamente de vacunas, que junto con las 3 millones de Pfizer y el resto podemos estar rondando los 4 millones de dosis la próxima semana, lo cual significa que vamos a tener más vacunas para seguir pinchando y seguir avanzando a velocidad de crucero como un tiro en la campaña de vacunación. El Corte Inglés continúa ya con la vacunación a sus trabajadores y administra ya sus dosis al personal entre 40 y 49 años. La iniciativa de vacunar a los trabajadores de grandes empresas colabora así con el proceso de inmunización, ayudando a los vacunados, acercando los puntos a sus puestos de trabajo. La colaboración de todos los actores es importante para esta administración. Nosotros, tanto en la gestión de la pandemia como posteriormente, hemos contado siempre con la Confederación Empresarial de la Comunidad Valenciana y también con los sindicatos como actores y agentes fundamentales para poder gestionar
esta situación. La colaboración entre la Generalitat y la Confederación Empresarial Valenciana fue uno de los principales impulsos a la vacunación en grandes empresas, que está resultando un éxito en el Corte Inglés, con una gran acogida de sus trabajadores. Que empresas como el Corte Inglés y otras tantas que se han sumado hagan que sus trabajadores no tengan esa pérdida de tiempo y que además en el mismo centro tengan la posibilidad con el personal que ya conoce, que son sus compañeros, creo que es una muy buena iniciativa. Yo creo que esto nos debe de hacer reflexionar para que en muchos momentos se pueda producir esa colaboración público-privada a la que hacía referencia el presidente de CEP y que desde luego las administraciones tienen que saber que siempre las empresas cuentan con un aliado. El Corte Inglés planea vacunar mediante este sistema a un total de 7.000 personas que no tendrán que desplazarse a los grandes vacunódromos, sino que encontrarán su cita en su mismo puesto de trabajo. Anem ara cap a Alacant, on el grup municipal Unides Podem ha denunciat l'estat de la platja de Sant Gabriel, un arenal que des de l'any passat roman tancat al bany a causa de problemes d'accessibilitat a la neteja. Unides Podem denuncia el estado de la playa de San Gabriel, un arenal que desde el pasado año permanece cerrado al baño. Según el equipo de gobierno, la clausura se debe a problemas de accesibilidad para la limpieza y la seguridad, según la formación morada, a la calidad del agua. Si fuera verdad que la playa está cerrada al baño porque no hay servicios suficientes, lo lógico hubiera sido que durante todo este año el equipo de gobierno se dedicara a dotarla de esos servicios que son necesarios, porque no entendemos cómo una playa que está en un sitio privilegiado de Alicante, que está en un barrio dentro del núcleo urbano y que podría ser un atractivo turístico más para nuestra ciudad, permanece cerrada al baño por la falta de servicios. Este asunto y la afección de las actividades industriales del puerto, así como la falta de infraestructuras de esta zona de la ciudad, se pondrán sobre la mesa el viernes 18 de junio en un acto organizado por Unides Podem. Consideramos importante convertirlo no en un tema de ciudad, sino en un tema prácticamente de Estado, porque estamos hablando de inversiones también que afectan al Gobierno central, como es la retirada de las vías del cercanías, la construcción de la variante de Torrellano, la conexión con el aeropuerto y soluciones que también tienen que venir por parte del Ayuntamiento, como es implementar un modelo de puerto mucho más sostenible y que no afecte a la salud de los vecinos o a evitar que existan estos vertidos. Este evento servirá para analizar las problemáticas sociales, medioambientales y de infraestructuras del litoral sur de Alicante, y en él participarán miembros del partido como Chema Guijarro o el que fuera secretario autonómico de Medio Ambiente, Julia Navarro, así como vecinas y vecinos del barrio de San Gabriel. També a Alacant, la localitat de Sissona ha iniciat un nou pla de reparació de camins. L'objectiu és millorar l'experiència de veïns i de visitants, tant en els camins que són transitats habitualment com dels senderistes. Sissona, uno de los términos más grandes de la provincia, ha llevado a cabo un nuevo plan de reparación de caminos, el que está contemplado que se reparen 6 caminos con una amplia inversión. Y además se ha puesto sobre la mesa una de las grandes asignaturas pendientes, que era una auditoría de caminos. La auditoría de caminos lo que nos va a dar es el mapa real de cómo están los caminos y el plan y la hoja de ruta de cuándo vamos a tener que arreglar los caminos, qué prioridad tiene cada uno de los caminos, y creo que eso es el gran trabajo que nos va a condicionar los próximos años de esa concejalía. Los caminos a tratar van desde aquellos que se usan para acceder a los campos, que son muy transitados, hasta aquellos que se utilizan para disfrutar de una ruta de senderismo. Entonces, pues tiene un poco la doble vertiente, tanto ser más útiles y mejores para los que vivimos aquí como para los que vienen de fuera a visitarnos. Un paso más para mejorar la calidad de toda la población de Sissona y para que los que la visitan puedan disfrutar aún más de la localidad. La urbanització Finca Terol es troba a les afores de la localitat de Tibi, envoltada per un paratge natural d'elevat valor. Les seues condicions des que fou construïda la mantenen encara avui en una situació d'alegalitat que impedís tant la correcta prestació dels serveis urbans com, inclús, la urbanització dels seus carrers en condicions normals. La proliferació de matèria vegetal fa que hagin de dur-se a terme amb certa regularitat neteges per a permetre el pas dels vehicles a la zona. Aquestes restes, segons denuncien els veïns, porten 6 anys acumulades a una zona que els xiquets residents a l'urbanització utilitzen com a camp de futbol.
un fet que suposa insalubritat i un elevat risc de plagues o inclús d'incendi forestal. L'Associació de Veïns porta tot 2020 i 2021 sense renovar-se degut a la pandèmia i ha mantingut reunions amb representants municipals per acabar amb aquesta brutícia. Tot després de diverses denúncies en xarxes socials orientades a aconseguir aquesta neteja. Segons publica l'Ajuntament en les seues xarxes, les dues parts han arribat a un acord mitjançant del qual l'administració local es farà càrrec de la retirada de les restes de poda. Però la maquinària necessària per a carregar els contenidors correrà, previsiblement, a càrrec dels veïns, cosa que no s'ha aprovat en junta. Tant és així que la decisió ha creat un cert malestar entre els residents a Terol, que ja paguen les despeses per la recollida de la brossa, tot i no estar en condicions totalment legals. Continuem ara a la comarca d'Esports, on la Confederació Hidrogràfica de l'Ebre estudiarà l'actual estat del pont Tortells de la localitat de Morella. Aquesta setmana l'Ajuntament s'ha reunit amb representants de l'empresa Traxa i també de la Confederació Hidrogràfica per tal de reclamar una millora urgent per a aquesta infraestructura. El que va fer va ser reunir-nos recentment en un representant de la Confederació Hidrogràfica de l'Ebre i també de l'empresa Traxa per veure les possibles solucions. Vam estar mirant el mal que hi havia en aquest pont i el que s'ha decidit és, juntament amb la Conselleria de Medi Ambient, perquè també sabem que en la zona del riu pues, hi ha alguns caus per a les nútries que s'havia treballat fa uns anys, i perquè en la col·laboració i en l'enteniment de totes les entitats posar la solució al que pugui ser aquest pont. Per tant, tots els tècnics ara, a partir d'ara, en el permís de la Confederació, se posaran a estudiar la possible solució i la possible millora en aquest pont i la reconstrucció de la zona d'accés i fer-lo en algun punt una miqueta més alt per a impedir que en avingudes fortes del riu pues, que no se'l torni a endur. La Biblioteca de Cordes i Nucs de José Antonio Portillo ha arribat per primera vegada a la comarca d'Esports. Els alumnes del Col·legi Blas d'Alagó, de la localitat de Vilafranca, han pogut entrar en aquesta estructura circular i deixar els seus missatges. La Biblioteca de Cordes i Nucs de José Antonio Portillo naix d'un treball escolar motivat després de la lectura del llibre d'Italio Collezione di Sabbia, un treball que amb el pas del temps ha anat agafant forma fins a convertir-se en una misteriosa estructura circular de fusta ambulant. El COVID nos impone unas ciertas normas y es una estructura circular. Aquí hemos traído un semicírculo, no hemos podido traer más. Pero la Biblioteca de Cuerdas, bueno, nace primero como un trabajo de escuela. He sido maestro de escuela durante muchos años y básicamente la idea que hay que retener es que todo ese material que yo fui acumulando de experiencias que tenían que ver con la lectura y la escritura se fueron acumulando en estas estanterías, y eso es un poco la primera idea que debe tener el espectador. La Biblioteca de Cordes i Nucs amaga manuscrits sense publicar, texts, partitures i objectes trobats en les escombraries i introduïts en cilindres plens de missatges de cordes i nucs. No és la primera biblioteca del món de cordes i nudos. Todos los cilindros están hechos con mensajes de cuerdas y nudos realizados por los niños en la escuela. Es una segunda biblioteca del mundo de manuscritos sin publicar. Es decir, todos los paquetes que se ven están llenos de manuscritos realizados por los niños que van dejando. De hecho, aquí hemos preparado unos manuscritos con tapas de piedra. Claro, aquí las tapas tienen que ser de piedra, lógicamente. Y luego hay todo un bloque de bolas de papel que son, digamos, las que están encontradas en las papeleras de los colegios y que también tienen muchas historias ocultas muy interesantes. Els texts procedeixen dels tallers realitzats amb els xiquets, xiquetes i adults anònims durant el pas de la biblioteca pels municipis i ciutats d'arreu d'Europa. Y son proyectos, en este caso, donde además de representar, intentas crear un eco, dejar una pequeña huella en la población. De hecho, tanto los maestros, tengo encuentros con ellos para explicarles un poco de dónde viene y bueno, que ellos puedan aprovecharse de este instrumento si quieren, si les parece interesante. Y luego los chavales van dejándome a lo largo de la semana que voy a estar aquí sus pequeños manuscritos, sus pequeños mensajes de cuerdas y nudos. De alguna manera van a dejar un eco. Y esta es la idea, ¿no? No venir a hacer una representación y marcharte, que puede estar muy bien, porque si hay una selección previa y no todo vale para el entorno rural, pero en este caso me gusta mucho más lo que es el arte comunitario, es decir, al final, después de una semana, habrá creado conexiones con el entorno, en este caso con la escuela, que es para donde va dirigido el proyecto.
Després de quasi 20 anys recorrent Europa, la Biblioteca de Cordes i Nucs ha aterrat per primera vegada a la província de Castelló, en aquest cas en una jornada dedicada als alumnes del Col·legi Blas d'Alagó de Vilafranca. La transhumància ha tornat a passar pels ports. 130 vaques i vedells ja estan camí cap a les serres de Gudar i Vall de Linares per a passar l'estiu. Com tots els anys, els germans Ferrando han fet una parada durant el seu recorregut a la comarca dels ports. Les vaques transhumants dels germans Ferrando ja han iniciat el seu viatge cap a les muntanyes de Vall de Linares. Allà passaran els pròxims 4 mesos i després tornaran a baixar al mas de Tosca d'Ares del Maestrat. El motiu de fer aquest camí és que les temperatures a Vall de Linares són més fresques durant l'estiu i els animals tenen més pastos. D'aquesta manera, amb el trasllat del ramat, s'asseguren que les vaques estaran millor. Canvia molt, perquè allí està 1.700, 1.900, tocant els 2.000, entonces canvia molt l'altura. Sempre està un poc més fresc. I la veritat és que si no plou, pues, també està, se posa mal com a tots els puestos, perquè l'aigua és el que ho fa tot, però que està més alt i sempre se manté una mica més fresc, que aprofites allò per tindre sota si vagis una mica més resfriat a l'hivern abans. Perquè els animals estiguen més tranquils i siga més fàcil el recorregut, la transhumància es fa en 3 dies. Així poden descansar i evitar les hores de més calor. Tots els anys fem el mateix, més o menys, així d'ací baix, hasta ací a l'altura de Vilafranca, després vam així ahir, avui pujarem a l'altura Mosquerola més o menys i demà arribarem allà dalt, 3 dies, perquè així demà és un poc més tranquil. Perquè el ple del dia fa molta calor també i entonces pues, potser vas més tranquil, pares un poc, vas descansant i vas pujant. En aquest any marcat per la pandèmia, Ferrando explica que el sector del vacú també s'ha vist greument afectat, ja que el tancament de bars i restaurants va fer caure els preus i un any després encara no s'han recuperat. La recuperació és molt lenta o quasi no gens. Ens fem igual o quasi pitjor. Entonces afecta molt, ha afectat molt, però bueno, a poc a poc, jo veuré si anés recuperant una cosa o veuré el que era. Bueno. Tot i això, els germans Ferrando han de seguir endavant per mantenir el seu negoci. Ara, l'objectiu és arribar aviat a Vall de Linares. En aquest primer viatge han portat unes 130 vaques i la setmana que ve realitzaran una nova expedició amb la resta d'animals. També a la província de Castelló, la localitat de Vinaròs ha presentat aquesta setmana la seva programació per a la fira de la localitat amb motiu de la festivitat de Sant Joan. Enguany la programació és diferent a la dels anys anteriors si és una conseqüència de la crisi sanitària. El Saló de Sessions de l'Ajuntament de Vinaròs ha acollit la presentació del programa de la Fira i Festes de Sant Joan i Sant Pere de Vinaròs d'enguany, un programa que és diferent al d'anys anteriors com a conseqüència de la crisi sanitària de la Covid-19. Tindrem diversos escenaris, l'envelat del port, l'envelat de la Mediterrània, que és on es ficava el meson de la tapa. L'hem reinventat i formarà part d'un dels escenaris de la programació, també l'envelat de l'Atlàntic, el Vinaròs Arena i l'Auditori. Tots ells compten en el seu pla de contingència per controlar l'aforament i que siguin espais segurs per a tota la ciutadania. En cada acte es farà el control de temperatura i desinfecció de mans i a més es tindran que traure les entrades prèviament per a que puguem fer aquest control d'aforament. L'alcalde de Vinaròs, Guillem Alsina, ha detallat que aquestes seran unes festes segures, donant compte d'algunes de les mesures de seguretat que es prendran tant en les diferents carpes de festes com en el rial de la fira. Després, parlant dels aforaments, com ha comentat Paula, tenim 5 escenaris, que estarà la carpa de l'Atlàntic, que hi haurà un aforament de 300 persones, l'envelat de la Mediterrània i el fora forat, el que era el meson de la tapa, també tindrem un aforament al voltant d'unes 300 persones, a l'Auditori Municipal, com sabeu són 103 persones les que ens caben, a l'envelat de festes, que serà la carpa del port, unes 600, i a la plaça de Bous, al voltant de 500 persones. Sempre, com hem comentat, en aforament controlat, en presa de temperatura, tots els protocols que es marquen des de Conselleria Sanitat per a que no tinguéssim cap ensurt i en cas de que tinguéssim algun positiu, tindre a totes les persones controlades en aquest moment que ha passat el que és el possible contaminació o infecció. Continuem a València, on la Diputació Provincial està duent a terme un projecte per a recuperar la vegetació de ribera a la localitat de Ribarrotxa del Túria. Un dels principals objectius és el d'eliminar la canya invasora.
El cañar es una vegetación que cuando se produce un incendio forestal quema con gran intensidad y con gran velocidad de propagación, ante lo cual su eliminación y sustitución por un bosque de ribera es muy importante tanto desde el punto de vista ecológico como desde el punto de vista de la prevención de incendios. Se están eliminando la caña y después el ayuntamiento posa geotextil, que es una malla para que la caña no torne a eixir. Als 18 mesos de posar ese geotextil, tema el parc natural, no pueden tirar pesticides, reforestarem, repoblarem tot en plantes autòctones del riu Túria. Per tant, este projecte és molt important i vull que agrair el treball de la Diputació i de Ibaltarre. La diferència que n'hi ha entre el treball manual i el treball de la màquina a simple vista es veu, perquè el treball manual són desbrossadores i el treball de la màquina és que abarca una quantitat de metres en un dia brutal. Amb aquesta iniciativa, l'organització té com a objectiu conscienciar a la ciutadania de la presència d'aquests animals a les nostres costes. Així, a la platja de la Devesa i coincidint amb el Dia Mundial de les Tortugues Marines, la Fundació Oceanogràfic ha presentat la segona campanya Tortugues al Mediterrani. Amb aquesta iniciativa es busca conscienciar a la població de la presència d'aquests animals a les nostres costes i la importància de cuidar les nostres platges davant a l'estiu. I tratamos de difundir una idea de que aquí viven las tortugas y que están en riesgo y que es nuestro papel y nuestra responsabilidad individual ayudarlas. A aquesta campanya de sensibilització s'han sumat 55 municipis costaners de la Comunitat Valenciana, Múrcia i les Illes Balears. En total, més de 1.600 cartells informaran als banyistes i viatgers de la presència de la tortuga boba en la costa mediterrània i la importància d'avisar al 112 si s'alvira alguna d'ells. En l'acte han estat presents la consellera d'Agricultura, Mireia Mollà, i el vicealcalde de València, Sergi Campillo, els que han volgut destacar la importància de cuidar al Mediterrani en plena crisi climàtica. Nos hace un indicador de que estamos sufriendo los efectos del cambio climático en el mar Mediterráneo mucho más que en otros entornos oceánicos y por tanto tenemos que estar todos juntos poniendo esa labor de divulgación y haciendo frente al cambio climático de una manera decidida. Hay que hacer desde las administraciones una labor de concienciación para informar a los vecinos y vecinas y a nuestros visitantes de nuestras playas en verano que evidentemente cuando encuentren una tortuga pues tienen que avisar a las autoridades, llamar al 112. La presentació ha acabat amb la neteja d'un sector de la platja de la Devesa i la solta de dos tortugues recuperades en l'arca del mar de l'Oceanogràfic. Amb aquest gest es pretén conscienciar i donar exemple per a millorar el planeta. També a València, el Palau de la Música ha presentat una nova edició del Festival de Jazz de la Ciutat. Després d'un any sense poder celebrar-ho, aquest esdeveniment torna amb totes les mesures de seguretat. El Palau de la Música de València presenta la 24a edició del Festival de Música Jazz de València després d'un any sense poder-se celebrar. Esta edició es realitzarà des del dia 4 de juliol fins al 31 i aproparà a València a músics nacionals, internacionals i també d'origen valencià. Un festival muy ecléctico, está pensado para todos los públicos. Es un festival que prioriza los músicos valencianos, pero eso no quita que no hayan grandes internacionales. Nosotros siempre priorizamos en los músicos valencianos porque sabemos de su calidad, o sea, es una cuestión de que cae por su propio peso, ¿eh? No es un acto solidario, sino que cae por su propio peso. Amb esta edició, l'organització s'ha fixat l'objectiu de recuperar els concerts que estaven previstos en l'anterior edició per a col·laborar així amb els músics, que han sigut uns dels grans afectats per la pandèmia. L'objectiu era recuperar lo cancelado y potenciar el sector musical y jazzístico valenciano, que es muy fuerte, es muy potente y tenemos grandes, grandísimos músicos que tenemos que, una institución, nosotros como institución tenemos que apoyar. El Festival de Música Jazz de València comptarà amb les actuacions de músics de gran nom, com poden ser Cecil McLaurin i Andrea Motis.
I arribem a la fi d'aquest espai informatiu parlant de Blanca Perales, una xiqueta de la localitat de Canàs que ha guanyat el concurs autonòmic de relat curt que organitza Coca-Cola i que ara està convidada a participar de la gala final que es realitzarà a Madrid. Blanca Perales, alumna de tercer de l'ESO del Col·legi Sant Antoni Abat de Canals, s'ha alçat com guanyadora autonòmica al concurs de relat curt de Coca-Cola, el certamen de literatura juvenil més longeu d'Espanya per el que cada any passen milers de futurs escriptors. Enguany s'ha tornat a trencar el rècord amb 13.683 participants, 755 d'ells de la nostra comunitat valenciana. Enguany el format ha estat online i l'estímul creatiu proposat pels organitzadors fou aquest, que la protagonista del relat fora una mainadera. A partir d'ahir són dues hores per donar renda solta a la imaginació. En el meu cas, me van dir que la protagonista del conte tenia que ser una niñera. I jo a partir d'ahir, me van donar la descripció de la niñera, la qual tenia que integrar en el relat. I jo a partir d'ahir ja tenia que fer en aquestes dues hores el relat en la protagonista, que fora la niñera. Enguany, en ve de, perquè com no ens podíem juntar tanta gent en un puesto, doncs ho hem fet online. I ens van enviar una plataforma a la que ens van connectar i en un màxim, no me'n recorde, però de X paraules, doncs tu tenies que fer el teu relat. Una volta s'acaba el temps ja no te deixa enviar-lo, però tens que enviar-lo abans de que s'acabi el temps. Pues la verdad es que participamos en el concurso de Coca-Cola desde hace bastante tiempo, llevamos varios años participando y aquí en el colegio promovemos mucho el tema de escribir, de la creatividad, de comprensión lectora, de trabajar mucho el trabajo de textos, de creación, porque creemos que es una cosa muy motivadora y además que les permite aprender pues, sobre faltas de ortografía, sobre construcciones oracionales. Eso es una forma diferente de trabajar la lengua que a ellos les motiva. Y el concurso de Coca-Cola además les permite tener ese estímulo exterior para animarse más, para trabajar más. Els recents seleccionats guanyadors autonòmics, amb Blanca al capdavant, acompanyada per Alicia Nebot, guanyadora de la província de Castelló, i Zulema López, al cas d'Alacant, gaudiran del 28 de juny al 2 de juliol de l'experiència Coca-Cola a Madrid. I durant aquesta setmana pues, anem a estar allí fent cursets d'escriptura creativa i fent altres activitats. Per exemple, tinguem visites per Madrid, activitats aquàtiques, moltes coses, perquè anem a estar com en una casa tots i els mestres també venen. I al final d'aquesta setmana, l'últim dia, fan la gala final nacional on diuen donen el segon, el tercer i el primer lloc d'Espanya. I des d'ací desitgem que Blanca s'emporte a casa el títol de guanyadora nacional. I fins ací arriba el nostre espai informatiu d'avui. Recordem que nosaltres tornarem el dilluns a la mateixa hora i que, com sempre, tenen tota la informació a les nostres xarxes socials. Gràcies per estar aquí.